si et digués que és un thriller psicològic virtual, et sentaria malament. Virtual, per què virtual? Perquè tot el que passa acaba sent virtual, o no? Metafísic. Més que virtual, metafísic. Oi? Bastant metafísic ja, sí. Molt físic. Virtual. El que ens imaginem, Dalí, els fantasmes de Dalí és tot aquest món del somni, però no és un somni precisament agradable. Si veieu els quadres de Dalí, no són agradables, són malsons. Volia que sortís Dalí com a personatge en aquesta etapa final en què està recollit al castell de Púbol quan ja la Gala és morta i que està una mica al servei dels seus secretaris que ja no mana el que ell es fa dir. Lo del germà Bessó mort és invenció, realitat? Bueno, hi ha una certa llegenda, ell sempre ha estat molt interessat, i pot dir el contrari, en escampar com difamacions i històries contradictòries de la seva vida. Per això ell amb menys de 40 anys ja fa la seva biografia, la vida secreta, per ell transformar la seva vida al Salvador Dalí geni com li interessa. Sembla ser que va tenir un germà que va morir 9 mesos abans que naixés ell, que es deia Salvador Dalí, i això quan li expliquen a la seva família el trasbalsa bastant, com dient, jo sóc el germà immortal i el meu germà primogènit va ser el germà mortal. Quan això jo ho trenco, aquesta història la desmenteixo, doncs a partir d'aquí ell també canvia tot el que ha pensat sobre el seu alter ego. Perquè si em permeteu, què és real i què és irreal? Hi ha resposta? Per això hi ha una resposta clara, evidentment que no, oi? En totes les vides, oi, que es barreja la realitat i la irrealitat. Oi? Senyora, vostè? Què és això? Vas decidir la Bíblia de la novel·la, la vas decidir que seria així, emparanoiant-te tant, o la paranoia et va anar venint a poc a poc? La paranoia et va anar venint a poc a poc, perquè clar, 4 anys d'anar llegint sobre Dalí, al final, no sé si per casa parlava com Dalí, espero que no, m'ho van perdonar en tot cas, però sí que t'atrapa molt el llenguatge de Dalí. Vas investigant sobre Dalí i veus ell el joc que fa amb tot el tema de l'àvida de dòlars, l'obsessió pels diners, transformar, ell en el fons el que va fer tota la vida és transformar qualsevol objecte, delimitzar-lo i allò valia una fortuna. Per tant, ell era com un alquimista. Va sortir el Mayer, que és un alemany que era alquimista, tot un tractat d'alquímia. El Frasto Bombasto de Hohenheim va ser un gran alquimista que també deia que la matèria vulgar es podia convertir en or. I de fet, era una gallina, em permet dir-li gallina dels dos. Perfecte, sí. Em permet fer una pregunta? Sí, tant. Escolti'm, vostè ha aparegut perquè ha fet el llibre aquest i mira, parlant de mi hi vaig, o és perquè vostè encara no ha traspassat? L'he traspassat, i tant. L'he traspassat, sí. El que passa és que m'avorria i m'ha dit el Xavier, escolta, em vols baixar? Jo he dit, evidentment, no tinc res a fer. Vostè ve de dalt, això? Sí. Això és el que tenia, si venia de dalt o de baix. Faig algunes visites de tant en tant als 9 cercles de baix. Tàpies on és, si l'ha vist? Tàpies no l'he vist. No l'ha vist, semblava. Allà relacionen bé? Amb tots els que se n'han anat tenen bon rotllo o...? Sí, sobretot tinc molt bona relació amb l'Elvis Presley. Tinc molt bona relació amb els roquers, sí. L'Elvis Presley era amics. Oh, i tant, però aquest està encara... Sí, però encara que no sigui. Però bueno, jo estic convençut que si féssim Name Black 6 apareixeria a l'Alien de la nit. Si paguen, cap problema. Si em permeten, el llibre, la lectura del llibre, està al alçat de la bomba atòmica i de l'àcid desoxirribonucleic. Déu-n'hi-do, Això és una lògica. És una lògica. Una bomba. Sí, una bomba. Que els diners no li serveixen. Que no? O no els utilitza. Sant Pere, per entrar... Sí?
excepte les suorns també. El clero és el clero. Molt bé, Xavi. Em permet unes paraules sols, com a cloenda i comiat, sí? Una gallina xica, tica, pica, cama torta i pallerica, va tenir 6 polls, xics, pics, tics, cama torts i becarrics.